segur que tomba, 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 i ens podrem alliberar. Ni França ni Espanya, països catalans! Ni França ni Espanya, països catalans! Vosaltres, fascistes, sou els terroristes! Espanyols, qui no voti! Feixista, tu ets el terrorista! El feixista! Les joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya s'han plegat a la plaça de Sant Jaume a les 8 del vespre d'aquí a Barcelona per manifestar el seu suport a Queralt Rovira, que moments després s'ha presentat a la plaça de Sant Jaume davant d'un bany de masses que li han donat el seu suport després del diàleg que va mantenir a principis del mes de gener amb l'organització armada d'ETA. Queralt Rovira també s'ha mostrat davant de tots els assistents a la plaça Sant Jaume des de la finestra al balcó de la Generalitat per saludar a tota la gent que s'ha plegat, que es podien comptar a centenars i que han continuat donant suport al conseller encara en cap i que de moment aquesta tarda el Pasqual Maragall, el president de la Generalitat de Catalunya, li ha tret totes les competències. De moment això és tot des de la plaça Sant Jaume.